maldad. Primer pot fui donna, disculpas por meu nivel de català. Me fa tres anys pas a gripar y costa por falar. Això va ser. Els nombres primers són els nombres naturals que només pot dividir per L i 1. L'1 es considera com un nombre primer. Els primers nombres primers són 2, 3, 5, 7, 11 i etc. I els altres s'anomenen els compostos. Hi ha tres qüestions importants sobre els nombres primers. Com es pot saber si un nombre donat és o no primer? I quants primers hi ha per sota un nombre donat? Qui és l'anès si un nombre primer? Aquestes qüestions poden ser fàcils de respondre si tracten intervals relativament petits. Per exemple, 3.967 és primer. Sí, ho puc afirmar com màxim fent 17 divisions. I amb una mica de feina podem calcular sota mi hi ha 168 nombres primers. I el 30è nombre primer és 113. Però quan tractem de magnituds més grans, aquestes qüestions es compliquen de manera espectacular. Es primet aquest nombre de tant dígits. I quants primers hi ha sota el 100 al baix 100? I qui és el que si nombre primer si el K és igual a 100 al baix 100? Podem canviar la pregunta i preguntar-nos sobre la distribució dels nombres primers. Per saber-ho, els matemàtics estudia una funció que compta quants primers hi ha per sota d'un x fixat, la funció pi de x. Per exemple, pi de 2 és 1. Vol dir que sota 2 o igual a 2 només hi ha un nombre primer, que és el 2. És l'únic nombre primer paral·lel i és el primer nombre primer. Sota 3 hi ha dos nombres primers, que és el 2 i 3, i sota 4 també hi ha dos nombres primers, 2 i 3, perquè 4 és compost. I pi de 17 és 7, és igual a 7, perquè hi ha 7 nombres primers sota 17, i etc. Per estudiar el seu comportament, intentem representar-la. Aquí és la funció pi de x. Com podem observar, és una funció esclaonada. Amb un salt igual a 1 cada vegada quan trobem un nombre primer. I aquell és entre intervals 0 i 20 i l'altre és 0 i 100. Podem observar que és una funció irregular, però quan la representem en intervals més grans, podem veure que té alguna irregularitat i del primer càlcul pot semblar una recta, però no ho és molt més complicada. Gauss i Legendre va proposar que pi de x té un comportament semblant a la funció x dividit per logaritme de variable de x. I amb aquests dos gràfics són les propostes de Legendre i Gauss que té un comportament molt s'acosta a la funció pi de x. Però aquest comportament de pi de x és cert quan x tendeix a infinit. Es coneix amb el nom de teorema del nombre primer i va ser demostrat per Jacques Adamart i Charles de la Vallée-Poussin l'any 1895.
per poter demostrar-lo als matemàtics s'han de passar de la aritmètica clàssica a la aritmètica a la teoria analítica de nombres. Aquesta demostració es passa a un escrit de Riemann que es va publicar l'any 1959, que està titulat sobre la quantitat de nombres primers per sota d'un nombre donat. En aquest escrit Riemann diu que ha trobat una fórmula exacta per la funció pi de x. Aquesta funció es passa a la funció z que es dirà de Riemann, que és un sumatori de potència inversa d'exponent s, on s és un nombre complex. I també va trobar la relació amb els nombres primers que es diu la fórmula producte d'Euler. Podem veure que la fórmula de Riemann és molt complexa, però bàsicament es basa en dos termes. Un terme principal que es diu funció pi de x i un altre terme contractor que depèn dels valors que anul·len els zeros de la funció z. I d'aquests valors hi ha dos tipus, on són fàcils que s'anomenen trivials. Tots són els nombres parells negatius. I l'altre és més difícil de calcular, són els zeros no trivials, i Riemann afirma que tots tenen la part real igual a 1 mig. I aquesta afirmació es coneix com hipòtesi de Riemann. Encara no està demostrat, és un dels 7 problemes de mil·lenni. El meu treball he pogut presentar aquesta funció, que el terme principal és aquella línia de color vermell i l'altra, com hem dit, és la funció pi. Podem veure com s'acosta a la funció pi, però quan afegim els zeros no trivials al terme contractor, podem veure que comença a oscil·lar i intenta imitar els salts de la funció pi, i a mesura que prenem els zeros no trivials, la funció de Riemann s'acosta cada mes a la funció pi. I quan x és primer, la funció pi creix aproximada 1, i quan entre els imperpars que no hi ha primers, la funció intenta mantenir-se constant. I al final el meu treball també ha demostrat uns resultats, entre els quals destaca una millora de la fita d'Euclides que localitza el següent nombre primer, i també una confirmació de pi de x, que és l'ordre de x dividit per l'algoritme de variar de x, i també una fitació de l'anès nombre primer. Per exemple, en la tercera podem calcular que el nombre primer està entre 1152 i 90.631, i el miler nombre primer és 7.919, que no és molt espectacular, perquè el tema és molt difícil de calcular. I,
aquí se acaba la última. Gràcies per la teva exposició i per l'esforç que has fet. I ja tenim a demostrar la hipòtesi de rima.